Un petit follet que vivia dins d'un tronc. Una tarda de pluja, mentre encara queien gotetes, va sortir el sol i tot d'una el follet va veure un arc de Sant Martí. Bonic, gran, amb tots els colors del món. Aquell arc de Sant Martí va quedar a dalt del cel. Aniré cap a l'arc de Sant Martí, va dir el follet. Tot caminant se li va fer de nit. I sol, al mig del bosc, es va posar a cantar aquesta cançó. Thank you.
que la rosada es va gebrar i la colla del Follet trigava molt a avançar. Vinga, va! Quin fred que fa! Però tampoc l'aranya no podia moure's del seu lloc i els fills s'havien glaçat. El Follet, valent, mig mort de fred, a la teranyina li va dir: aranya! No veus que sempre estàs sola? Fas por als meus amics i no t'estima ningú. L'aranya no deia res, se l'escoltava, sorpresa, i sabia que el Follet tenia raó. Ai, aranya, aranya, si sabessis que bonic és tenir amics, els podries fer abrics a l'hivern i a l'estiu cantarien cançons. Mentre es parlava, el Follet es va anar desenganxant-se dels fills. A l'aranya, en canvi, si li estaven gelant les potetes. Trista, pensava en les paraules del Follet. Ui, és veritat el que diu el Follet, no tinc cap amic. Just llavors va arribar tota la colla. Van treure el Follet de la teranyina i es van abraçar feliços. Follet valent! I van estar junts una altra vegada. L'aranya, mig gelada, dins la fosca del seu cau, es va preparar per morir. Adéu, companys! Adéu! Em sap greu haver-vos fet mal. No us volia espantar. Els de la colla se li van girar d'esquena perquè pensaven que els enganyava.